Després de mig any intens de divulgació científica, posem punt final a Generacionats i no podíem acomiadar-nos sense fer un petit resum de les 6 trobades que hem viscut entre experts de diferents generacions. Al gener vam parlar sobre ornitologia i sons de la natura amb l'Eloïsa Mateu i l'Helena Navalpotro al Museu de Ciències Naturals de Barcelona. Al febrer vam debatre sobre gestió d'espais naturals i canvi climàtic amb en Rafael Balada i en Ferran Bartomeu al Museu de les Terres de l'Ebre. Al març, la conversa es va centrar en ecologia forestal i espècies exòtiques amb en Jaume Terrades i en Marc Riera, des de l'Estació Biològica de Can Balasc. A l'abril, vam parlar sobre oceanografia i microbiologia marina amb la Marta Estrada i l'Ona Deulofeu a l'Institut de Ciències del Mar de Barcelona. Al maig ens vam endinsar en la botànica, concretament en els líquens i en la ciència ciutadana, amb en Xavier Llimona i la Laura Force a l'Institut Botànic de Barcelona. I finalment, al juny, vam parlar sobre insectes i taxonomia amb la Marta Goula i la Irene Lobato a la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona. Moltes gràcies a tots i totes les que heu format part d'aquesta aventura, en especial a la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació, per haver-la fet possible. Podreu gaudir de totes les trobades al canal de YouTube d'Oxigenats, juntament amb molts altres continguts de natura.